Pensem que és important de recercar i de treballar amb la ciutadania. El que podríem fer és començar, com vam començar la setmana passada, fer un exercici que potser és una mena de recap del que vam fer. Llavors, si no se't creu, ens aixequem. Una bona mort és morir sabent que he viscut plenament, que he gaudit de la vida, dels que estimo. Una bona mort és morir en pau, havent perdonat que m'hagin perdonat. Una bona mort és morir sabent agrair tot allò que he viscut. Set diners que arriben lluny i el meu interior una pau molt gran. La meva respiració es va fent pausada fins que s'apaga, com el cant d'aquella cigonya que cada cop vola més lluny. Farem un exercici que es diu la Eva de la vida, ¿vale? Després farem el segon bloc, que és sobre la comunicació. Farem algun exercici també de comunicació no verbal i una guia de bones pràctiques comunicatives. I finalment acabarem amb el com acompanyar, amb la visualització d'un curtmetratge molt, molt divertit i molt xulo que jo crec que us agradarà. Per què aquest programa? Perquè fins fa molt poc, doncs això fa 10 o 15 anyets, no existíem els psicòlegs que treballàvem amb cures pal·liatives o els treballadors socials o els fisios. Existien els metges, existien els infermers o les infermeres, els auxiliars, però tot el tema del suport psicoemocional i espiritual quedava molt en un segon terme, no? O no existia, no? Llavors, gràcies també a iniciatives com aquesta del programa, doncs ara mateix som més de 200 professionals que estem per tota Espanya treballant amb cures pal·liatives. No? La idea que us vull transmetre és què són les cures pal·liatives. La idea principal seria que és la cura, el cuidado total i actiu de la persona que pateix una malaltia que no respon ja a un tractament curatiu. D'acord? El control del dolor, però també no només del dolor, sinó d'altres símptomes i dels problemes psicològics, socials i espirituals adquireix una importància primordial. La OMS diu que les cures pal·liatives, no, són primordials i han de ser un dret fonamental per tothom. Però què passa? Ens trobem que encara ara, avui en dia, un 86% de les persones que ho necessiten no tenen accés a les cures pal·liatives. Que un 83% de la població mundial no té encara accés a l'alleujament del dolor. O sigui, nosaltres vivim molt tranquils. Ens fa mal un queixal i tenim un analgèsic. Tenim un tumor de pàncreas i sabem que tenim una escala d'opiacis, tot un arsenal de fàrmacs que ens alleujaran el dolor. Però en països que no estan tan desenvolupats com els nostres, doncs no hi tenen accés i la gent mor patint. I finalment una dada també molt frapant és que el 98% dels nens que necessiten cures pal·liatives viuen en països amb ingressos baixos o mitjans. Per tant, tampoc no tenen molt accés a tot el que seria una atenció pal·liativa. Per tant, l'OMS està treballant per aquesta accessibilitat de les cures pal·liatives a tothom, però què ens trobem? Que hi ha molt poc coneixement del que són o quin és el paper de les cures pal·liatives a nivell de la població general. Ens trobem, com dèiem l'altre dia, no? Amb obstacles culturals, socials, sobre les creences de la mort, del dolor, no en volem sentir parlar massa, val? Una insuficient competència per part dels professionals sanitaris, els que ens dediquem, vale, però els que no, això de les cures pal·liatives és com una medicina de segona o de tercera regional, no? I finalment hi ha unes reglamentacions molt restrictives sobre l'ús i la regulació
i l'accés de l'analgèsia a través dels opiacis. Els opiacis, coneixeu la morfina, no? que és la més coneguda, però hi ha tota una escala, diguem-ne, d'opiacis que es poden anar fent servir per pal·liar el dolor. Per tant, jo sempre dic, les cures pal·liatives no és una qüestió de màgia. El suport psicoemocional que de vegades fem, no només el faig jo, també les cures pal·liatives, el que tenim, jo crec, de bo i per presumir, és que treballem amb equip, sí? Amb equips multidisciplinars. Què vol dir això? Que amb la nostra unitat de cures pal·liatives hi és el metge, hi és la infermera o l'infermer, hi és l'auxiliar, hi és el treballador social, hi és el psicòleg, hi és el fisio, hi és l'acompanyant espiritual, d'acord? I tots treballem conjuntament. No tu por aquí, jo por allà, sinó que tots intentem veure el malalt des d'una perspectiva compartida, global, integral. Això fa molt rica l'assistència, d'acord? Perquè tots hem de saber una mica de tot, de tot, val? Òbviament, el metge sabrà de lo seu, el psicòleg també sabrà de lo seu, però és una feina compartida, una mirada on tots hi podem posar el nostre granet de sorra. I aquest treball en equip, que sembla molt fàcil i sembla molt obvi, doncs això a cardiologia no existeix. Això en medicina interna no existeix, moltes vegades existeixen en unitats de cures pal·liatives. I no només tractem el malalt, això també ho vull dir. La nostra mirada està amb la persona que està malalta, però també amb la seva família. I moltes vegades en el propi equip sanitari. D'acord? Per tant, jo sempre dic és que nosaltres no fem màgia. Quan una persona realment té un dolor important i parlant amb ell, averiguant quines necessitats té, quines preocupacions, aquell dolor minve, aquell dolor redueix, això no és màgia. Això, aquí hi ha evidència científica. Aquí hi ha un poder, no?, també, d'acompanyament que és sanador. D'acord? I per tant, moltes vegades veiem que un bon acompanyament fa que consumim molt menys fàrmacs. Fa que anem a urgències moltes menys vegades, d'acord? Per tant, no és una qüestió de màgia, és una qüestió d'una altra mirada de la medicina. Tampoc no fem miracles, d'acord? O sigui, no podem allargar la vida ni la podem escurçar. Nosaltres hi som presents, acompanyem, però miracles no en fem, d'acord? No fem esoterisme ni fem màgia negra, donem fàrmacs, sí, acompanyem, d'acord? Però hi utilitzem tota una sèrie de mesures i de cures que formen part de la medicina tradicional, d'acord? Nosaltres no podem utilitzar tampoc altre tipus de sanacions ni curacions que no siguin, doncs, que no pertanyin a la medicina tradicional. Vale? No fem tampoc, ja et dic, imposició de mans ni res de tot això, com potser hi ha persones que es pensen. Ni esoterisme, no podem predir, no? La pregunta és i quant temps em quede, no? Quan em passarà, quan em moriré? No podem fer una predicció, no podem tampoc disposar, no?, de totes aquestes, no?, habilitats, doncs, que nosaltres no dominem. I finalment el que us deia, les cures pal·liatives no som una branca de la medicina de segona o tercera regional. Alguna vegada, recentment, he sentit a dir a una de les doctores, no?, del Nadal Meroles, que havia parlat amb l'oncòleg sobre un pacient i l'oncòleg li havia dit, bueno, y cuando ya deje de recibir el tratamiento de quimioterapia, luego le hacéis esas cositas y mimitos que vosotros le hacéis. Per molts metges, no?, i per moltes disciplines d'una medicina, no?, més focalitzada en lo biològic, les cures pal·liatives són com una mica germà, no?, el germà relegat de segona classe. Però la veritat és que les cures pal·liatives estan basades en l'evidència, en l'evidència científica. I cada vegada són més i més professionals, compartint milions i milions d'estudis
doncs, de molta qualitat científica, els compartim amb jornades, amb congressos a nivell mundial, a nivell estatal, val? I generem evidència. Per mi, les cures pal·liatives o l'atenció pal·liativa és aquella que es fixa o que pesa més amb la balança en el cuidar que en el curar. Que hem de disposar de més temps i de menys fàrmacs. Que hem de basar-nos en una actitud compassiva i menys encarnissament terapèutic. Encarnissament terapèutic és quan insistim en fer tota una bateria de tractaments, doncs, de quimioteràpia, de radioteràpia, no? amb malalts oncològics, per tal de poder donar un índex de supervivència que tampoc no està demostrat. Val? Quan ens basem més en la persona que no pas en la malaltia, no? La frase famosa de l'Eric Kassel, los que sufren son las personas, no los cuerpos. Quan tenim una més presència que no rebuig o evitació, quan utilitzem més la paraula que no pas el tecnicisme, perdoneu, però el canviar d'ordinador això s'ha desconfigurat. I quan ens basem més en un model biopsicosocial que no pas en un model només mèdic. Ens centrem més en aquest modus vivendi, la vida està al final de la vida, que no pas en un modus moriendi. Fixeu-vos, algú em sap dir què és això? No sé si ho veieu massa bé. Bueno, hi posa alguna cosa així com... apareix un viento solar, no? Partícules de viento solares reflejados... Si us voleu atensar una mica a veure què és això, o algú em podria descifrar què pot ser? Sembla un ull? Què us vull dir amb això? Que la realitat té moltes mirades, no? Depèn del focus, no? O la visió, o la perspectiva que puguem tenir, podem, no? Veure una aurora boreal des del punt de vista més romàntic, no? Aquesta imatge o viure-la, però també la podem descriure com la primera imatge que us he posat. I és el mateix, estem parlant exactament del mateix, música, no? Per tant, i tot és el mateix, depèn de la mirada. Per tant, en medicina podem tenir una atenció medicalitzada, només en fixar-nos o tenir l'habitació amb els sueros, les sales d'espera, metges que tan sols es fixen, no?, amb els diagnòstics i no ens contemplen ni amb una mirada per saludar-nos, o bé tenim també que forma part de la mateixa medicina, hauria d'estar integrada de manera transversal i no com amb una medicina de segona, aquella que ens seiem per agafar-nos la mà, per explicar què és el que ens passa, per preguntar-nos què és el que ens passa, per acollir no només al malalt, sinó també a la família, no? Per estar rodejats dels que estimem, per fer que davant de, no?, com una pandèmia com la que hem viscut, puguem tenir mitjans de comunicació com tablets, etc., per seguir mantenint aquest contacte amb la família i finalment amb metges o professionals que ens mirin als ulls. I això també té a veure amb aquesta mirada. I una cosa pot coexistir amb l'altra i estem parlant exactament de la mateixa medicina. Per tant, jo sempre dic keep calm and palliative care. Una treballadora social i que deia aquesta qüestió de l'efecte o de la d'incloure el tracte personal i l'experiència personal i més relacional, que era algo que quan jo a la meva edat vaig començar a ser treballadora social i era part del com ho feia, havies de crear un vincle i havies d'interessar-te per la persona, no pel problema que aquesta persona té en aquest moment, perquè aquesta no era l'única manera de sobreviure-ho. Ara està que s'ha burocratitzat moltíssim al Regne Unit, però ara ja es comencen a sentir veus de que hem de tornar a aquest altre model que és més relacional, no? Que no és tan burocràtic, que has d'omplir aquest document i amb el que et digui aquest document ja et pots trobar una... com una mena, com un metge diria, com es diu això? Quan tens un diagnosi per a aquesta persona i ja està, i buscar la solució, en comptes de mirar realment qui és aquesta persona i que això que li ofereix a funció no li servirà de res, no? Ja, això no, és que realment sí que està, això és una mica ara, no ara, això és un dels dilemes més importants, no? Una de les qüestions més importants, quin tipus de...
en el fons, quin tipus de societat volem, oi? Mm-hmm. Que ens pot permear dintre tota la societat, no? Mm-hmm. Sobretot en totes aquestes àrees de la societat que implica la persona, que hi ha una relació, no? Mm-hmm. Això és que m'ha... Us perdona la... etcètera. I a partir de llavors, com aquesta filosofia de les cures pal·liatives es van extenent doncs, als Estats Units amb tot el tema de la sida, també a nivell europeu als anys 60-70 i aquí a Espanya ja ens situem als anys 80-90. Vale? És a dir, que sembla mentida com ens ha acompanyat un model molt, molt biològic, molt mèdic, en el qual doncs l'objectiu únic és la curació, no? I per tant la mort per molts professionals sanitaris partim de la base que és un fracàs, que és una frustració. Som molt joves encara com a disciplina, però jo no la veig com algo que sigui quan ja no hi ha res a fer, sinó que hauria d'estar present des d'un moment inicial inclús del diagnòstic, no? És a dir, la mirada de qualitat de vida, confortabilitat, no? Ha de ser des del moment inicial d'una malaltia o de pèrdua de la salut i no quan no hi ha res a fer. Aquesta mirada que dèiem abans del malalt a nivell integral, holístic, no? Com un tot, no? Que té les seves preocupacions, que és persona al cap i a la fi, que no és un fetge, que no és un pulmó, que és un pare o una mare de família, que té les seves històries, no? I aquí és on resideix la gràcia. Jo això us ho explico molt, molt, molt llanament, però penseu que jolín, que realment estudiar cures pal·liatives té molta complexitat, no només és seure també amb la cadira i escoltar, no? Sinó que realment hi ha molta... Bueno, és una disciplina científica, vale? La vostra activitat és idèntica davant d'una persona normal que d'una persona que hagi fet testament vital? El testament vital és una opció en la qual una persona pot decidir d'una manera formal com vol acabar, no?, els últims dies de la seva vida, doncs que no se li intervengui, que no siguem intervencionistes, mèdicament parlant, etc. Jo sóc del parer que tots hauríem de poder fer un testament vital. Té a veure amb una presa de decisions anticipades, vale? La pregunta és, tractaré igual amb una persona que té el testament vital que un altre? Home, evidentment el punt de partida de la intervenció és diferent, no? però el tractaré igual. Tant serà aquella persona doncs, que ha volgut decidir com aquella persona que no ha volgut decidir. Hi ha persones que no volen decidir, llavors és igualment de respectable, val? Però aquella persona que vol decidir se l'ha d'atendre amb aquestes decisions preses i la persona que no vol saber o que no vol decidir i que ho ha delegat, doncs aquesta part també s'ha de respectar. És molt bonic per atendre els encàrrecs, però hi ha moltes coses en contra. Els pressupostos mai van destinats. Dir, si hi ha 4 euros a repartir, mai o gairebé mai, van destinats a les cures pal·liatives, en demanen a tot el que és el procés d'alguns. Quan de vegades els professionals de les escoles d'infermeria no s'estudia com una assignatura de les cures pal·liatives, és una vez a més, quan ja t'estàs morint, o sigui, la gent donar mitos, i ja està, i ja s'acaba. Llavors és molt trist que no comencem a regular la persona. Per ser conscients del que comença a potenciar les escoles d'infermeria, comença a potenciar les TCAIs, que són les auxiliars de clínica, comença a potenciar des de, sobretot, medicina. Sobretot, medicina. A nivell de física tenim molt coixos per acabar això, perquè els alumnes, almenys els que jo tinc d'UDL i jo veig que va estar allà tampoc, no tenen cap assignatura sobre què són les cures pal·liatives o el tractament o el rol del físio en el moment de cures pal·liatives, i els alumnes que venen d'UDL, quan se'ls porta la planta de pal·liatius, venen amb cert respecte i una miqueteta, bueno, amb pors també, no? Del tema de la mort, que no se'ls ha parlat, vull dir, no sé, és com un tema molt desconegut per ells i anem a fer l'exercici, va, despertem-nos una mica també. Vanessa, l'observeixes tu? Sí, mireu, és un exercici que jo faig moltes vegades amb els pacients. I és un exercici que ara us convidem a fer a vosaltres. Recordeu que l'altre dia vam fer una línia, no? Una línia de la vida compartida, no?
Vale. Mireu, jo els, el que els hi proposo als, a molts dels pacients és... mireu, imagineu-vos que aquesta línia és la trajectòria de la vostra vida, no? En quin moment d'aquesta línia, tenint en compte que un extrem és el moment del teu naixement i l'altre, el moment hipotètic de la teva mort, en quin moment et situaries de la vida, de la teva vida? Talleu-me aquesta línia que seria la vostra trajectòria de vida. Ja està, eh? Perfecte. És rebelde, eh? Fes-te quatre... Espera, t'ajudo. I ara m'agradaria que amb unes cintres mètriques que han portat mesureu i apunteu la mar li surt, bueno, doncs 34, vale? Apunta 34 centímetres, 34. Ara en passem. Apunteu el que us dona el metre, eh? Apunteu els centímetres. Molt bé, anem a veure quins conceptes estan relacionats amb aquesta Eva de la vida. Definim el temps cronològic com l'edat, com el que es coneix amb l'edat. És un concepte que té un valor més social que, no? que biològic, però diríem que el temps cronològic, li direm, l'edat cronològica serà els anys que teniu, vale? Que és molt diferent del temps biogràfic. D'acord? El temps biogràfic no té per què coincidir amb el temps cronològic. El temps biogràfic és aquella trajectòria, aquella història de vida que té cadascú. D'acord? Té a veure més amb un valor personal. També farem servir ara un terme que és l'esperança de vida al néixer, que seria com una estimació del promig dels anys que hauria de viure un grup de persones que van néixer en el mateix moment i que viuen més o menys en el mateix territori. Penseu que l'esperança de vida a Catalunya també coincideix amb Espanya i inclús amb Europa, és de 86 anys amb les dones i 80 amb els homes. Les dones vivim una mica més, segons aquesta estimació, vale, de promig dels anys. Bueno, finalment, amb aquesta Eva de la vida, que us heu marcat, això està molt mogut, eh? no és així, el moment vital actual. El moment vital actual és aquesta marca que vosaltres heu fet amb aquesta trajectòria, de, no? amb aquesta Eva de la vida, vale? Que significa i que vol representar, és un criteri totalment subjectiu, jo no us ho he dit, poseu-vos-hi aquí o poseu-vos-hi allà, no? És algo que subjectivament vosaltres, cadascú, i de manera lliure ha marcat. No? Per tant, reflexa el present i finalment comentar-vos que Eva vol dir escala visual anàloga de la vida. És una línia de 10 centímetres. Aquí l'hem fet de 100 per fer-ho artísticament més visual. Però normalment les escales analogovisuals són de 10 centímetres i ens serveixen per valorar subjectivament l'experiència d'un símptoma. És molt comú preguntar als pacients si tenen dolor i quin grau de dolor tenen. Vale? Normalment se li pregunta si el 0 fos que no tens gens de dolor i el 10 un dolor insuportable, quin número en diries? I es considera que la persona que té un més de 3 ja és un dolor que s'ha de tractar. I evidentment, si em diuen un dolor de 8, corre. Llavors, aquestes escales analogovisuals, les escales d'Edmonton, ens serveixen molt bé per conèixer l'experiència subjectiva del malalt davant d'uns símptomes. Vale? Jo el que he fet és fer servir aquestes escales analogovisuals amb aquesta línia o trajectòria de la vida per saber si la persona està ajustada amb aquelles expectatives de vida o no. D'acord? Ara farem una mica l'exercici. Com calcularem l'edat o el temps biogràfic? Doncs ara vull que feu un senzill càlcul. Que agafeu la dada de l'esperança de vida, els homes 80 i les dones 86, sí? Multipliqueu pels centímetres del moment vital actual, els de la ratlleta, i ho dividiu entre 100. Mar,
La Marta té 58 anys, té una experiència de vida de 86 anys i s'ha marcat a 34 centímetres. La seva edat biogràfica serà 86 per 34 dividit entre 100. Què et dona, Mar? És a dir, la Mar, per exemple, té 58 anys, edat cronològica. I quina és la seva edat biogràfica? 29. 29. La Mar es viu més jove, com una xavala de 29 anys. I què? Ella es sent així. Penseu, cadascú de vosaltres, per què us heu marcat en un moment vital actual, més endavant o més enrere, en un lloc concret de la línia i no en un altre? Què penseu que depèn de que us hagueu tallat aquesta línia per un punt i no per un altre? Si jo avui tinc un dia xungo, trist i deprimit, potser em posaré molt més avançadeta del que estic. Val? Pues això passa amb els pacients. Si tenen un mal control simptomàtic, si no tenen ganes de viure, és molt més possible que es posen més avançats que més arreculats. I això ens fa parlar de les seues expectatives de vida. Si la Mar fos una pacient meva, pensaria, carai, Déu-n'hi-do, el que creu que li queda encara, no? Depèn del moment que estiguis vivint i de les condicions que, com estiguis vivint, ens marcarem més abans o més enrere. Però això, aquest exercici, ens permet una mica saber quin és, si estem ajustats a nivell d'expectatives de vida, vale? I després, un altre tema que ara no entrarem, és que jo em permet repassar tot el passat, no? O sigui, des del que has nascut fins que t'has marcat aquí, com ho has viscut. Has tingut una vida satisfactòria, has tingut una vida plena, el que ens vam marcar l'altre dia, quines fites o quins èxits o quins fracassos consideres que has viscut. Com t'agradaria viure aquest moment present i com t'agradaria veure el teu futur? Amb tot aquest espai de temps que et queda, Jaume, què vols fer? Preparar-me. Vale. I tu, amb tot aquest espai que et queda, què vols fer? No ho sé. Bueno, doncs pensem-hi, potser. No? Llavors, és un exercici que em dona molta informació. No? I llavors, la gràcia està també veure si hi ha molta diferència entre la vostra edat cronològica i la vostra edat biogràfica. Vale. MBA. El moment vital actual. Ah. És per allà on us heu tallat la línia. S'entén una mica l'exercici? Sí, però això és una mica la resta aquesta que has fet al final, de l'edat amb el resultat que vam tingut. Sí? Com? El resultat de la resta. Bueno, la resta és la diferència, és a dir, la diferència que hi ha entre l'edat cronològica, hi ha qui li sortirà positiu, un debe, i hi ha qui li sortirà un haver. Saps? Clar. Saps? Perquè estàs fent el que vols. Jo crec que quan la Dani ens va explicar fa temps ja que estàvem començant a pensar si podríem fer el YouTube o així, ens va explicar l'exercici. A mi el que em va semblar com a venint d'una banda, d'un altre angle completament diferent, no? Que el que es podia estar superbé era per això, no? Per una mica visualitzar, que és el que ens costa visualitzar, el que et queda, encara que sigui fictici, i intentar pensar què he de fer, què és important en aquest espai, que jo me l'ha fet molt petitet, però que per sort era mentida, què he de fer, no? Perquè poder dir que, si moro el dia que sigui, que estigui en paus amb el que he viscut fins ara, no? Què he de canviar? Des de coses molt petites, com fer una trucada a algú que fa molt de temps que no el truco, o potser canviar el tipus com estic treballant perquè estic obsessionat amb la feina. No sé, això és que em va semblar que era realment tan senzill, però alhora que realment et donava una... Jo que soc una persona visual, un espai que dius, hòstia, doncs no és tan gran. Potser hauríem de començar a pensar com el vull omplir, que realment, com dius tu, que fàcil... No, però això que tu dius, a partir dels 50 m'has dit, doncs ara és per mi, no? I vull fer el que vull fer, no? Pues això, no? Recalibrar dintre de la realitat de les nostres vides, que hem de treballar per guanyar-nos la vida, cada vegada hem de treballar fins a més i menys, etcètera, etcètera,
Això, recalibrar què és el que hi ha que potser s'hauria d'anar canviant per estar més en pau amb tu mateix, no? O com li vulguis dir, aquests termes no me'ls acabo d'ajudar per estar, per dir, sí, mira, estic, ara si em moro ara, una putada, però bueno, estic en pau. Sí, he vist. Sí, sí. Exacte. Clar, és una eina, una herramienta que té per saber si aquella persona està ajustada a nivell d'expectatives de vida o no, perquè a més quan això li feia exactament el mateix exercici preguntant al cuidador principal, també tens una informació força curiosa i si tots dos estan en la mateixa sintonia. I a més és una eina que té també molt potencial a nivell descriptiu del que nosaltres coneixem com l'acompanyament més espiritual, del sentit de la vida i tot plegat, perquè pots treballar molt bé això, no? Tot el passat, el present i el futur, el pla de decisions anticipades, voluntats, etc. No? També el llegat. No? Hi havia una persona que em deia, aquesta línia li falten uns punts suspensius al final, no? Que no sé què... Bueno, i és algo que m'està sent molt útil per treballar amb determinats pacients, no? I familiars. Continuem, fem l'exercici de la comunicació i després fem la pausa. Farem un exercici de comunicació i per això necessito que ens posem per parelles i amb cadires posades així, com amb 90 graus. Un de la parella, m'és igual qui, farà el següent. Parlarà, comunicarà, el que vulgui. Li pot explicar a l'altre la pel·lícula que ha vist, el dia d'ahir, qualsevol història de la seva vida, m'és igual, el telenotícies, m'és igual, el que vulgueu, xistes, el que vulgueu. El missatge, m'és igual. El que sí que vull és que us poseu en una posició no massa còmoda, com esteu ara, sinó rectes a la cadira, les cames amb 90 graus, les mans a sobre de les cames, i sobretot, la persona que escolta no es pot moure. És a dir, no pot girar-se per intentar veure a l'altre, sinó que simplement ha d'escoltar amb silenci i sense moure's, d'acord? Vale? Tenim uns 4-5 minutets, ja us diré quan parem, d'acord? I després analitzem què és el que ha passat, tant des de la persona que parla com des de la persona que escolta, d'acord? No, no, insisteixo que és molt important que la persona que escolta i la que parla es mantinguin en la mateixa posició, que no es moguin, d'acord? Que no busquin les mirades, Sí, és molt divertit, ara. Anem a veure una mica què és el que ha passat. O sigui, és un exercici, vol prendre en rellevància, no? el valor de la comunicació no verbal. Què ha passat aquí? Hem tingut comunicació no verbal? Molt poca. Hi ha qui ho heu intentat. Perquè us veia que us atensàveu, no? Saps? Hi ha qui no ho heu pogut evitar, que parlàveu gesticulant, a pesar de que us he dit que us mantingueu hieràtics en una posició incòmoda, no? Però expliqueu-me vosaltres, què us ha passat? Jo crec que el que parla és molt difícil de saber. El que escolta no et dic que no, perquè ha de fer un cop de cap o el que sigui. Però el que parla, jo que soc de gesticular amb les mans, que és expressiu, m'ha costat un munt. O sigui, hi havia un moment que mai he estat al revés. I llavors tornes a començar, però ja no amb la frase que has deixat, sinó ja amb una altra de nova. I al final dius, estic explicant un caos?
que la imatge fixa sempre la mateixa, per no poder girar, sí, esperant a veure la resposta que no arribava, exacte, que no podia contestar-me, i necessitava una resposta a el que estava dient, mm-hmm, se m'ha fet molt llarg, incòmodo, i inclús li he comentat, dic, ojalà poguessin fer el mateix en un lloc tancat, fosc, amb silenci, sense llum, inclús tinc que trencar els ulls per centrar-me en el que parlava. Sí. Jo, que era la seva parella en aquest exercici, com que era el lloc d'escoltar és molt més fàcil que el lloc de parlar en aquest moment, això, però com que el Jaume Ramon anava primer parlant de la situació, i jo estava, estava d'acord amb tot el que deia, era com fàcil, era com que realment estava en comunicació, però clar, ell no ho sabia, però jo estava com fins al moment, que ha dit alguna cosa, ja m'he posat a riure, però no m'ho sap riure, llavors crec que la vibració ha passat fins a la comunicació ha sigut a través de la vibració. De la vibració, però no es podia fer, eh? Clar, perquè quines mostres teníeu, el que dèieu, no?, de que l'altre estava escoltant. És que l'altre podia estar... Jo sé que la tenia la sensació de que escoltava. Tu tenies la sensació de que t'escoltava, però ho sabies amb certesa? Saps que hi ha un receptor. Saps que hi ha un receptor. Saps que hi ha un receptor, però aquest receptor podria estar dormint, podria estar pensant en les seves coses i passar totalment del que vosaltres esteu dient. Molt bé. Clar. No tens la conformitat. No et coneixes, quasi ens han vist el curs tard, i aleshores, que el que expliques, però hi ha hagut un moment que ha explicat alguna cosa de la seva vida, no? Aleshores, també, el que he rebut és que és una persona pues, que és propera, no? Perquè si no, pues, parlo només del temps i, no? Però dir, aquesta setmana, bueno, no sé, això m'ha... O sigui, de dir, bueno, és una persona propera, una persona... Mm. Bueno, no sé, que... Sí, obert. Jo de vegades penso que lo difícil que ha de ser que entri algú amb una bata blanca i explicar-li la teva vida, no? Perquè no ens coneixem, llavors ha de ser un exercici de confiança, però alhora tu també t'has de treballar molt com aquest vincle, no? Que sense una comunicació no verbal és que és molt difícil, perquè no? Aquesta escolta activa de mostrar-te proper, de mantenir el contacte visual, de tenir un feedback de què ens escolten, com ens escolten, el que transmetem, no? Tot això, si està capat, com ho teníeu vosaltres, és que és molt difícil, no? I dèiem, és difícil parlar, però és que també és difícil d'escoltar, perquè si tu només et centres en el contingut, és que queda com molt pobre, queda molt orfe, no? Perds una part molt important de la comunicació, no? I és aquest constant canvi de les estratègies de comunicació, no? I estava pensant, potser és això que l'estic fent, l'estic matant a parlar-li sense veure si realment està com entrant, no? Que potser és millor no parlar tant. Clar, el problema és que no pots agafar-la, no pots... Però clar, és això també, no? És millor a vegades estar que fer, que intentar... Llavors penso que sí, que anava fent això, no? Si jo hagués hagut de ser el que parlava, era una mica això, no? La que com crees algo que realment, com tu dius ara, si vas al personal, llavors escoltes més, no? Perquè aquesta persona t'està oferint alguna cosa més que simplement dir-te, ai, mira, estic agafant el metro i ja està. Però clar, si no saps res de l'altra persona, si és un, sense ofendre, un tros de carn, clar, no coneixes res dels sentiments, de la seva història vital, de la seva afició, la comunicació pot ser molt més difícil. Correcte, totalment d'acord. Per això és tan important també atendre les necessitats de l'altre. Quines són les seues preocupacions? Jo puc pensar que la principal preocupació és que no està veient, per exemple, o no pot veure la seva mare i resulta que amb la seva mare porten anys distanciats, no? I tant se li en fa, i el que li preocupa és una altra cosa. És a dir, és molt important, clar, poder tenir aquesta interacció, no? Sobretot a nivell, no?, de pregunta-resposta, etc., que vosaltres ara no teníeu. Clar, jo també us he dit que us havíeu de comunicar, però algú de vosaltres ha estat en silenci? Us heu permès estar en silenci? Jo entenia que estava amb algú en silenci, si vull comunicar-li, donar-li la mà, per exemple, o mirant-nos. Però clar, aquí hi havia moltes barreres entre el soroll, mm-hmm, i el que es veia, llavors està en silenci. Que,
Clar, però que no marxava, que de vegades també és fruit d'aquesta pròpia inseguretat, no? O de dir, és que perdré l'altre, o és que sembla que no sàpigui què li he de dir, no? I els silencis també parlen. Tot i estar aquesta postura de tanides així, com a que apuntades, sí que sentia com a presència, o sigui, em sentia acompanyada. El que m'ha passat és que ja l'escoltava, és que he hagut el soroll de la sala i la posició em costava molt decidir-la i era molt interessant el que tot el que estava dient, aprenent qüestions personals que tenia interès. Hi ha algun moment cap al final, he perdut una mica la connexió, però... Sí. Però no per això no sentia que no hi fos. Vale, vale. I a més, amb la mascareta, clar, el so no el projectem de la mateixa manera. I això, és a dir, a nivell de comunicació, jo penso que aquests dies estem tots aprenent una altra manera de comunicar-nos. Sí. I ets molt més conscient de com és el propi codi teu de comunicació, no? Si ets de gesticular molt, no et poden llegir els llavis, només t'has de mirar uns ulls, és complicat, no? Soc gran i puc arribar a tindre un problema auditiu, un problema visual, jolines, és que sí. Compliqueu molt i si a sobre no em pots tocar, què t'haig de reconèixer al final de l'olor? És que, clar, cada vegada m'agrada limitar més, no? Sí. Una situació dura, eh? Però sí. Entenc en aquests moments la persona que està al llit, en un hospital i contra la seva voluntat. Sí, sí. Sorolls de, pues de codi quinta planta activado, no sé què, saps? Vull dir, o persones, companys que treballen i estan entrant o sortint de l'habitació o posant vies o no sé què, que és la seva feina, però és que, clar, i aquestes distorsions hi hem de comptar, o telèfons, o familiars que abans entraven, sortien, etc. No? Vull dir que... Sí, sí, tot això hi és. Fixeu-vos, només a nivell de quatre dades, abans d'anar... Se m'ha desconfigurat això, eh? Però mireu, de tota la part de comunicació, un 7%, les paraules, es comprenen un 7%, tan sols un 7%. El to de veu ens ajuda a comprendre el missatge, el discurs, el contingut, un 38%. I finalment, les gesticulacions, l'expressió facial, la postura que adoptem, un 55%. Moraleja, no? O sigui, apostem més, potser, per aquesta part de gesticulacions, no? I expressió que no pas pel propi contingut, que també és important. Diu el Pablo Neruda, vull que les meves paraules diguin el que jo vull dir i que tu les escoltes com jo vull que les escoltes. I finalment, un xiste, perquè també és una qüestió de gènere, no? El tema de la comunicació no verbal, fixeu-vos, no? Com les noies...